Hola, jo sóc la Mina, resident de quart any d'Oncologia Radioteràpica a l'ICO Girona. Hola, soy Yasmín, soy R2 de Oncología Radioterápica aquí a l'ICO Girona. Acompanyeu-nos en el nostre dia a dia aquí a l'hospital. A partir del segon any de residència estem exclusivament al servei de radioteràpia i rotem per les diferents seccions i patologies, cosa que ens permet tenir una formació molt completa. Jo ara estic a la unitat de Capicoi, llavors comencem el dia assistint al comitè de Capicoi i discutim els casos i decidim el maneig del pacient i el tractament de forma multidisciplinària. El dia a dia com resident és bastant variat. En un dia podem fer consultes amb pacients nous i seguiments, expliquem tractaments i resolvem dubtes, planifiquem tractaments amb l'equip de físics. Hola, soc el Xavier Ros, resident de primer any d'Oncologia Radioteràpica. Avui és la meva primera guàrdia de motxilla amb la meva R2 i acompanyem-nos en aquest viatge. El que més destacaria és l'ambient de treball. Hi ha molt bon companyerisme i un equip molt proper i sempre m'he sentit molt recolzada. És un servei on es té molt clar que el resident està per formar-se. A més, vas guanyant autonomia de manera progressiva, cosa que et permet créixer amb seguretat i confiança al llarg dels anys de residència. Elegí ICO Girona. Es un hospital mediano en el que los residentes tenemos más contacto. Al ser un residente por año durante la residencia, tenemos más oportunidad de recibir más docencia. Es un personal que és joven i con ganas d'ensenyar. És una especialitat molt versàtil que combina tecnologia, precisió tècnica i clínica i sobretot té una vessant molt humana. I vaig triar l'ICO Girona perquè és un centre de referència que et permet formar-te en un entorn molt complet, amb casos complexes i que disposa de tecnologia d'última generació. Jo soc de Girona, cosa que per mi ha estat molt important poder-me quedar, i al final Girona és una ciutat que ofereix una qualitat de vida molt bona amb un equilibri molt positiu entre la feina i la vida personal.